Demostrar que una persona ocupa de manera ilegal un habitatge és complicat, segons els advocats. Els moradors poden alegar que tenen un contracte verbal, tot i que haurien de demostrar rebuts de pagament. El problema per als propietaris és la demora del tràmit judicial, que pot durar més d'un any mentre es dicta una sentència. Des del moment que l'ocupació ja s'ha consumat, la llei no contempla com un delicte. Si la ocupación se produce en este mismo momento y el propietario reacciona inmediatamente y denuncia la situación, va a su abogado sabrá indicarle cómo tiene que actuar. Estas cosas, si se cogen en el mismo momento, se solucionan rápidamente. El problema es cuando ya se ha consolidado una situación posesoria. Un dels darrers casos d'ocupació il·legal es va produir en aquesta casa de Fora Vila, Sant Joan. Dues persones hi havien entrat amb la intenció de quedar a viure i quan la propietària va reclamar-los l'habitatge la varen agredir. Els dos ocupes varen fugir i encara no han estat localitzats. Des de la Federació d'Estades Turístiques Vacacionals temen que aquesta pràctica s'estengui i afecti les cases destinades a lloguer. Poden entrar qualsevol dia a dins una vivienda turística que ja tens llogada d'antemano de la temporada i no poden l'estar-ho de fora. O sigui que la llei els protegeix més els que està els ocupes que no els propietaris o els estrangers que poden venir. A la part forana de Mallorca, on es concentra el gruix d'aquest tipus d'habitatges, reclamen que es modifiqui la llei perquè hi hagi solucions immediates quan es donen casos.